Dicen que es una carrera muy dura, muy técnica, muy difícil. ¿Es verdad o esos son rumores de internet? Para los que queráis sufrir, perfecto. Para los que queráis disfrutar, perfecto. Y para los que queráis ver paisajes que normalmente no veis en mountain bike, pues también. No, è vero, è divertente soprattutto perché sono tanti chilometri di single track ed è veramente duro arrivare al traguardo. Para yo creo que es la más guapa de las carreras que he hecho. No, sono contento di averla fatta e di aver provato questa esperienza. La filosofia de la Tramon és corriols, sobretot corriols. Per mi és el que defineix almenys el mountain bike que a mi m'agrada. Vam començar des d'Olot a Girona i fa 18 anys que estem encallats aquí, perquè el territori creiem que és fantàstic i anem explotant totes aquestes muntanyes. Sempre fem algun tros nou, no repetim mai els mateixos circuits. Ara, avui per avui, es podrien fer 20 tramos diferents. L'evolució de la Tramon aquests 2 últims anys ha sigut brutal perquè en Francesc Ferragut Casas ha canviat totalment la filosofia, que nosaltres érem més de gent propera, sense complicar-nos massa la vida i tot això. Ell va considerar que això havia de créixer, que era una cursa que havia de ser internacional per lo especial que era, i aquí ens ha embarcat ara en una cursa ja puntera en el món. En la montaña con el Fidel y con el Jaume es un día divertido, entretenido y de aprendizaje completamente porque tú tienes unas ideas y ellos poco a poco te van enseñando también cómo arreglarlas o cómo perfeccionarlas. Bueno, la Tramon és una cursa que a part té molta història, fa molts anys que es fa. En el passat era una cursa que només coneixíem els que érem d'aquí a prop, que era coneguda per seus corredors, per recorregut, però des de l'any passat han fet una empenta molt gran. La cursa és UCI, hi ha un nivell altíssim. L'any passat va ser una de les curses amb més nivell d'Espanya i jo crec que amb les ganes que hi posa l'organització la cursa continuarà pujant i serà un referent a tota Europa. Doncs una cosa molt bo que té la Tramon és que l'organització treballa molt en obrir camins nous i s'hi esforcen molt, els treballen molt i cada any podem disfrutar d'un recorregut amb algunes parts noves i molt interessants.
No, la verdad que no nos ha hecho corto, ha sido un terreno bastante exigente en el que creo que igual que yo todos los deportistas hemos tenido que en algún momento decir vamos a aflar un poco el carro porque puede ser demasiado larga. Però bueno, no? Pues mira, una victòria així també doncs, compta que has de ser fort, que no has de tirar mai la tovallola i així ho he fet avui. No és una d'aquestes curses que puguis anar a plat tota l'estona i bueno, a roda de la gent. És una cursa per disfrutar dels corriols, de les baixades. Si no es pot, doncs fas un peu, però no és una dificultat extrema, es pot fer. Hi ha molta gent que li té por perquè es pensa que és massa dura i tampoc és tant. És qüestió d'anar a entrenar a la muntanya i no a la carretera. És una mica com una barreja entre una cursa de ratll i el nivell tècnic que pots trobar en una cursa d'enduro. I això per mi fa que el dia de la Tramon sigui un dia marcat en el calendari i bueno, un dia que sé segur que serà un dia de BTT assegurat de 5 estrelles. Bueno, la Tramon al final és una cursa molt especial. Jo faig moltes curses durant l'any per tot el món i al final aquí al costat de casa tenim una cursa que pràcticament és única. És tot corriol, a part corriol fet a mà, la zona és preciosa i és el que diríem BTT de veritat.